Granollers va viure a nit la seva Festa de l'Esport 2023 en una sala tarafa amb més d'un centenar llarg de persones i una vetllada amb l'èmfasi posat a l'esport adaptat. Representants de diversos clubs de la ciutat que treballen els seus equips amb esportistes amb capacitats diverses, el Club Bàsquet Granollers, el Rugby Espartans, els Dracs, el Balomano Granollers i el Centre d'Educació Especial Montserrat Montero, van ser presents a aquesta Festa de l'Esport per rebre el reconeixement de la ciutat, les entitats i els esportistes. Un acte que va començar amb els reconeixements especials per l'Associació Ocellaire Antiga pel seu 150è aniversari, per l'Esport Club Granollers pels seus 110 anys d'història a la ciutat, per l'Associació Esportiva Carles Vallbona i el seu 25è aniversari i per dos triatletes que van acabar primer i tercer en la seva categoria d'edat al Campionat del Món, David Malagón i Santi Ribot, del Club Triatló Granollers. Un dels moments amb més solera de la cerimònia d'ahir al vespre va ser els premis a millor esportista, dividits en promesa i sènior. En promesa femení, la guanyadora va ser Valeria Parra, de la secció de natació artística del Club Natació Granollers, guanyadora de la medalla d'or al Campionat d'Europa Júnior i al Campionat del Món. En promesa masculí, el guardó va anar a mans de Jofre Comella, de l'Associació Granollers Esportiva, primer del rànquing nacional sub-17 en individuals i dobles i primer en dobles en categoria sub-19, a banda d'or en individuals i dobles al Campionat d'Espanya sub-17 i sub-19. Pel que fa a la categoria reina, que defineix el millor esportista de la ciutat de l'any 2022, el guardó va ser per la portera del CAC 7 Balomano Granollers, Nicole Wiggins, medalla d'or als Jocs del Mediterrani amb la selecció espanyola, amb qui va jugar també l'europeu. I per Carles Homs, del Club Bàsquet Granollers, un dels líders de l'equip que va assolir l'ascens a Lliga EVA i el títol de campions de Copa Catalunya i MVP de la Lliga i la fase d'ascens. Personalment, com una de les millors temporades, no? Campió de Catalunya i MVP i amb un equip que molt bé, tot la veritat, i jugant molt bé, doncs molt guai, la veritat. No m'ho esperava per res i bueno, una sorpresa molt, molt gran i és un treball que ha fet tot l'equip i jo també. Un altre dels moments esperats d'aquesta Festa de l'Esport de Granollers és sempre el premi a l'esportivitat Joan Creus. Enguany, el jurat ha decidit atorgar aquest guardó a l'Associació Esportiva La Mitja, organitzadors des de fa 37 anys de la mitja marató Granollers, les Franqueses, la Garriga i tots els seus actes paral·lels. Un guardó que vol reconèixer la tasca de La Mitja com a altaveu de causes socials i solidàries. En aquesta edició, per exemple, La Mitja va donar veu a l'associació CTNNBU, una malaltia que pateix en Martí, un nen de Granollers, i que només pateixen una vintena de nens a tot l'estat. Una causa solidària que se suma a totes les que porta duent a terme La Mitja al llarg de tots aquests anys. Mira, per nosaltres és un orgull que ens hagin donat un premi al Xitxi Creus. El Xitxi Creus és un referent, no? És un referent de l'esport, és un referent d'una persona que va posar els valors per davant de moltes altres coses i és una persona que ha estat sempre al costat de l'esport. Per tant, nosaltres que ens donguin el trofeu Xitxi Creus, la veritat és que ens omple d'orgull. Ara, també he de dir una qüestió. Aquest trofeig no és d'unes persones concretes. Jo diria que és de tota una societat, perquè si Granollers no fos solidari, seria impossible tot el tema de La Mitja. Una Festa de l'Esport que va acabar amb les paraules de l'alcaldessa de Granollers, Alba Barnosell, i la projecció en exclusiva de l'Espot de la propera edició dels Special Olympics, que tindran lloc a Granollers entre el 30 de març i el 2 d'abril.